Taules parades amb millors i pitjors vaixelles, olles d'escudella amb més o menys pilota i caves i torrons més o menys bons. Aquests són els stories que passarem durant les sobretaules avorrides a finals d'aquest mes, però serà aquest l'any en què per fi veurem coberts a taula per amics i amigues? Després d'anys discutint si els amics són realment la família que s'escull, hi ha un tema que se'ns atravessa com el greix del pernil salat: els diners. Ja se sap, la pela és la pela. A l'era dels bísums i els tricauns a parts iguals, encara és tabú parlar de les diferències econòmiques dins els grups d'amics i com aquestes poden ser el mur definitiu per separar-nos o bé una eina de redistribució de la riquesa. Mentre apareixen noves formes de mercantilitzar allò que abans se solia compartir amb els éssers estimats, com la roba que deixaves a les amigues, que ara acaba Vinted, les habitacions llogades durant una setmana a qualsevol turista, o les rampoines que trobem a Too Good To Go, ens plantegem si la xarxa i la solidaritat entre iguals acaba on comença el nostre compte bancari. Som la Laura i la Jana i això és Com Dir-t'ho. Benvinguts! Per pensar sobre l'amistat i els diners hem convidat a l'economista Olímpia Arango i la comunicadora cultural Ofèlia Carbonell. Com esteu, noies? Bona tarda, molt bé. Moltes gràcies per convidar-nos. Sí, moltes gràcies. Benvinguts a aquest dilluns fredós i horrible, pitjor dilluns de la història. Que arribi ja el Nadal, sisplau. Doncs, parlant de Nadal, per començar a preparar-nos per les festes de Nadal, us volíem preguntar qui hi ha a casa vostra a les taules de les festes. Sí, bueno, jo la veritat és que se'ns va com desmuntar tot una mica amb la pandèmia i el confinament i tot això, perquè fèiem molt això dels dinars familiars amb molta gent, avis molt grans, tiets que potser comencen a ser, molts cosins no sé què, i allà vam haver de com reubicar-ho tot i sento que ara que farà 5 anys, no? Seguim una mica veient com ho muntem, no? I seguim, cada any estem provant taules diferents i coses diferents. Sí, no sé, crec que... A veure, ja us ho diré després de Nadal, a veure com ho fem. Però una amiga no la trobarem pas, no?, de moment. No, perquè jo crec que tenia això una mica... No sé si mal après, no? Jo em vaig acostumar molt a això de fer com... Vols estar amb les amigues? Doncs primer fas el sopar familiar, primer fas les 12 amb els pares, després surts on sigui. O primer fas el tio amb els cosins i després te'n vas a no sé què. Sempre ho teníem així, tot i que em vinguessin a buscar a la porta, que fins i tot entressin i se saludés tothom, sí que ha quedat com aquesta divisió, A casa meva, el 24, o sigui, bueno, nosaltres no celebrem Sant Esteve perquè no soc catalana i som d'Astúries, llavors, però només celebrem 24 i 31. Llavors, el 24 normalment és amb la família, tot i que alguna vegada ha vingut algun amic o amiga de mon pare o de ma mare, i el 31, des de fa bastants anys, el faig amb amigues, sempre, normalment amb amics o amigues, tant o de Barcelona o d'Astúries, i bé, simplement, rotllo, crec que l'esperit una mica és el mateix en aquest sentit, però entenc el que dius de separar, no?, una mica les amistats i el que és la família, sobretot per aquestes dates tan com importants. Sí, i és estranya, perquè o sigui, entenc que ho féssim així quan jo tenia 15 anys o 16 anys, no? Però que ara que jo ja n'he fet 30, sí que sento que estem en un moment estrany de m'he de començar a muntar jo la meva taula de Nadal, que ho estem començant a fer una mica amb la meva parella, de dividir-nos, aquest dia ho farem, potser Sant Esteve ho fem amb amics en comptes d'en família, estem com veient... Estem en això, no acceptant que ens fem grans. És que jo això crec que és com, bueno, molt interessant, en plan, el que comentes a què passa quan tens parella, perquè a casa meva el que passa és com els cosins que tinc, que tenen parella, cada any van rotant, no? En plan, aquest any amb nosaltres, l'any següent amb la família d'ella, diguem. Llavors crec que és interessant el fet que et puguis tu muntar el teu propi com sopar de Nadal, en aquest sentit, independentment dels teus pares, sí. Potser. Sí, clar, bueno, amb el cas de la meva parella és perquè com ell és del Perú, llavors fa 15 anys que està aquí, llavors ell va estar com abans, fins i tot fins que quan començàvem a sortir, que ell o sigui, va optar per començar a celebrar el Nadal d'una manera diferent, perquè com que no ho podia fer amb la família, per ell ja no era una celebració de família, llavors ell feia molt això de juntar-se, era sempre d'amics, no? I doncs, quan ens vam ajuntar i jo, doncs ara estem com... Ok, jo el vaig dir, si vols acompanya'm a coses meves, i llavors adoptem també com aquesta cosa que com plantejaves tu, Nadal, que en realitat no és tan desencaminat, no? De com segurament ho plantejaria jo si tingués fills, però no en tinc, jo què sé, saps? Clar, el cas és que encara no està clar, o sigui, és un terreny una mica que s'estan provant coses, s'està experimentant, sí que totes hem notat la importància d'aquests espais, potser més enllà dels dinars i els sopars familiars, com per exemple els quintos de Nadal, o els sopars d'amic invisible d'amics, no? Que són espais més enllà d'allò domèstic i privat, on potser com el Nadal, que és una època molt agradolça, no? Per molta gent, potser no és tan bonica, no? D'altres els encanta. Són espais molt potents on poder fer caliu i comunitat més enllà de la família.
Doncs ara que deies això, Ofèlia, bueno, i en realitat també amb la família de l'Olímpia, penso que potser qui pot estar introduint una mica el que és l'amistat a les taules de Nadal són precisament les persones migrades. Perdó, això ha sigut ara una il·luminació que he tingut, però que sí que penso que són ells els que d'alguna manera es veuen forçats a reinventar les seves taules de Nadal, els que potser comencen a anar a cases d'amics o a convidar amics o amigues a casa seva, i em sembla un point bastant interessant que se m'acaba d'ocórrer, per cert. Com apunta Pol Guasch, amiga de Te Cuenta de Ràdio Primera Sound, mentre parlava de la seva darrera novel·la Oferta a les mans al Paradís Crema, molt bona, per cert, així com hem teoritzat molt sobre l'amor i les relacions sexoafectives, ara estem començant això, a desplaçar el focus cap a l'amistat, diem ara, però en realitat diem des del gener de l'any passat, o sigui, ja fartes també parlar de les amigues i dels amics, on potser no tot és tan bonic com semblava. Ganes d'escriure sobre l'amistat. M'he cansat de l'amor i ja no vull parlar més de l'amor, però crec que hi ha una qüestió que té molt a veure amb com hem pensat l'amor els darrers 20 anys, no? És a dir, totes les persones que estem parlant ara sobre l'amistat són persones víctimes de Bayuz, una mica. No? Vull dir, com... Damnificados. Som damnificats de Bayuz. Necessitem una indemnització per part de Bayuz. I després arribem, no?, als últims 15 anys en què fem aquesta lectura eminentment sociològica i antropològica de l'amor. No? I això arriba que al final el que ha passat amb l'amor, jo crec, és que l'hem omplert tant de discurs que ens hem com esgotat. Ens hem esgotat des de l'activisme. Se'ns ha acabat i llavors hem passat a l'amistat. Exacte, total. Jo crec que és una mica això. De veritat us ho dic. Crec que des de l'activisme, no, les activistes van acabar del poliamor, allò fracassant i totes com amb venes al cor, que ja no podien més. Des de l'acadèmia és com una cosa, això ja ho hem esgotat, què més hem de dir? Vull dir, com hem parlat, rios de tinta sobre amor. Jo crec que ha passat que paulatinament, com d'una manera molt lenta i com molt silenciosa, hem anat projectant el que les activistes i les acadèmiques no ens van deixar projectar l'amor perquè no, ens han demostrat que no ho podem fer. Ara és com, bueno, a poc, com de puntetes, ho hem anat passant cap a l'amistat, no? Però és un terreny que, si el compares amb l'amor, està molt menys colonitzat, amb molt menys discurs, no? Aleshores, jo crec que a poc hem anat com projectant certes idealitzacions cap aquí, certa romantització, i ara estem començant com a debatre si aquest terreny és tan bonic com ens el pintaven o no és tan bonic com ens el pintaven, i estem intentant començar com a negociar. Clar, tot això que planteja el Pol, tan interessant, no? D'aquest terreny on encara es poden negociar moltes coses. Una de les coses que potser s'han de negociar és el paper dels diners en les relacions d'amistat. De fet, la periodista Leonor Cervantes va posar aquest debat sobre la taula fa poc en un article anomenat Ahora te hago bizum, on qüestionava les pràctiques relacionades amb els diners entre els grups d'amigues. Una mica, un exemple, si la meva amiga cobra el triple que jo, perquè sempre ens ho hem de partir tot per la meitat, no? Llavors, vosaltres també heu sentit que era el moment d'obrir aquest meló dels diners? Ho heu parlat amb els vostres cercles d'amistat? No sé com començar. Sí, jo crec que és una cosa que es comença a parlar. Alhora crec que, o potser en el meu cas, no en sabem parlar del tot, com que hi ha... Jo sento pors que no són només pel fet econòmic. Sento que quan vull parlar de diners amb amics i amigues meus no parlo només de diners i que les pors que em venen potser no és tant que sàpiguen que tinc menys diners o que en tinc més, no? Sinó que m'agafa com una por de si parlo tan obertament podré anar a dormir tranquil·la i no pensar que pensaran de mi que tinc pocs diners perquè sóc una gandula, que ja sé que no ho pensaran, perquè sé que els meus amics i les meves amigues m'estimen, no? Però crec que hi ha com una incomoditat en aquestes conversacions perquè no sé si parlar només de diners, honestament, no sé si és tot. Crec que també hauríem de parlar una mica de què representen aquests diners per nosaltres, no? Si en el moment que, si tu pots dir que jo en tinc més, doncs et convido, potser et fa por que diran que algú pensarà que no em mereixes tants o que no has treballat prou per tenir-nos tants, o al revés, no? Que si dius que vas més justa, potser algú pensarà, doncs normal, perquè ets una... no sé què. Una gandula, el que deia. Sí, exacte, sí. I sento que... O sigui, hi he estat pensant últimament i crec que hi ha com una por... O sigui, sento que amb les relacions de parella, no? Com ens emparem una mica en això de l'amor ideal, no? La cosa aquesta Disney de pensar com que després hi ha rols de poder dins les relacions igual, i et poden menystenir i et poden maltractar i insultar de la manera igual, no? Però hi ha una cosa que penses que et pots despullar més de l'ego perquè l'amor ho vens tot, no? I amb l'amistat, tot i que segurament també és així, hi ha un punt de, ostres, i si em jutgen no pels diners que tinc, sinó pel que representa que tingui aquests diners. Llavors jo aquí no sé com entrar-hi, més enllà de dir avui només prenc una aigua, noies, no sap greu. Tema delicat.
Sí, o sigui, jo crec que hi ha com dos punts interessants aquí sobre el que deies de quan coneixes una parella, i crec que la reflexió que feies de potser simplement creiem en l'amor i creiem que les relacions duren per sempre i per tant hi ha aquesta igualtat falsa, d'alguna manera, en la concepció que tens com dels diners o el fet de que jo tinc el meu sou, la meva parella té el meu sou i per tant d'alguna manera és conjunt, no? Hi ha aquesta com democratització en aquest sentit. Crec que també té a veure, potser almenys jo, que si he socialitzat com a dona, si em relaciono amb un home, doncs potser sí que hi penso en això, tot i que intento no fer-ho. Crec que també seria interessant sentir veus com d'homes en aquest sentit, en plan, si pensen el mateix, o sigui, si com a homes socialitzats com a dona pensen el mateix quan es vinculen emocionalment o efectivament amb una dona, vull dir, tu penses realment que la teva parella dona et pagarà les coses? Jo crec que això és interessant, crec que a ningú a la taula ho podria dir ara mateix, i crec que també seria una reflexió interessant a preguntar-se què passa en entorns queer en aquest sentit. D'altra banda, amb el tema de les amistats, jo crec que hi ha un factor clau que és que tu vas a una escola determinada, vas a una universitat o fas uns estudis o tens... O sigui, crec que el problema, o tot es comença, hi ha una divergència important, que és quan comença a desenvolupar la teva carrera professional. Llavors, aquí veus que tampoc és una qüestió de justícia, simplement cadascú ha triat el que ha triat, llavors hi ha carreres professionals que tenen un rendiment més alt que d'altres, i això no ho decideixo jo ni ningú que estem a aquesta taula, sinó al mercat, diguem-ho així. Fàcil i mal dit, però... Aquí jo crec que el tema és aquesta vergonya i també que hi ha un punt d'enveja es comença a desenvolupar en el moment en què, ostres, les dues persones hem fet una carrera, ostres, les dues persones hem fet un màster, però tu clarament tens aquest sou, estàs treballant aquí, jo estic treballant en aquest lloc, i hi ha tota una divergència. Llavors, crec que quan passa això, per exemple, a mi ho estic veient amb companys i companyes que comencem la nostra carrera professional i veus que dius, ostres, vale, doncs amb aquesta persona em puc imaginar més, potser perquè sóc economista i puc fer una aproximació mental del que crec que pot cobrar la gent, però dic, vale, doncs potser adaptaré els plans o canviaré la manera de consumir en l'oci amb aquesta persona perquè sé, o aquesta persona canviarà l'oci per mi en aquest sentit. I crec que és com un punt clau a tenir en compte en aquesta discussió. Quin és el moment inicial on tot això passa? Que després crec que es va agreujant a mesura que passa el temps i llavors decidim tenir família, no? O com decideixes viure, si vols hipotecar-te o vols anar-te'n a trobar-te tu mateixa a Austràlia. M'és igual. El cas és que les dues heu almenys, potser no heu parlat amb les vostres amigues, però donat un parell de voltes a aquest tema, no? Per qui no ho hagi fet, perquè vosaltres ja pràcticament heu fet tota la volta, totes les reflexions que nosaltres també us plantejàvem, per aterrar-ho en llocs així com més concrets, al final potser no ho hem parlat amb els nostres grups d'amics o amigues, però tots passem comptes de tant en tant pels grups de WhatsApp i la pregunta una mica és com qui paga el compte general, o sigui, quan s'ha de pagar un sopar dels típics que no et deixen dividir, qui posa la targeta de ara vaig a pagar 100 pavos d'una tacada, si és sempre la mateixa persona i després a l'altra banda, sí, sempre també la mateixa persona qui fa la tasca feixuga de demanar els bízums, que és una merda de feina, però que algú l'ha de fer, no? Vull dir, en els meus entorns almenys passa que hi ha una mena de pacte tàcit de qui paga el compte general, hi ha unes persones que estan vetades de fer això perquè se sap, és una mica vox populi, no ho preguntem gaire, que no van gaire bé de pasta, i llavors ho fem els que més o menys considerem que sí que ens ho podem permetre, però tampoc sense verbalitzar-ho, Yeah. I després sí que és veritat que a l'hora de demanar els bízums, per motius evidents, li corre molta més pressa a algú que no va tan bé de calés com que potser a mi, que considero que més o menys no em pot incomodar que em facin un bízum de 10 euros immediatament, doncs puc triar una setmana a reclamar-lo, o puc no empanar-me de que me l'han de fer. No sé, com ho viviu vosaltres? O sigui, jo que tampoc, estic una mica com tu. Hi ha persones que tenim més tendència a posar una la targeta abans, en aquest sentit, i tampoc és una cosa que s'ha explicitat perquè crec que l'explicitació d'això ho fa molt incòmoda. La desigualtat existeix, però és que si la nombres i crees... O sigui, em dóna la sensació que si explicites això en un grup d'amics, es crearà una mena de protocol estrany, econòmic, que potser és molt violent, més que res per totes aquestes sensacions que mencionàvem a l'hora de relacionar-nos amb els diners, no? I reclamar els bízums, doncs, crec que depèn una mica. O sigui, jo a vegades... Si he d'organitzar un regal d'aniversari, perquè ara tinc moltes amigues que fan anys al desembre, sóc una mica la senyora pesada que demana bízums, però també és en plan, escolta, ho estic organitzant jo, fes-me 3 euros del maleït bolso que li hem comprat a no sé qui. Però suposo que també és... Jo en aquest sentit crec perquè no tinc una mica de vergonya, però perquè m'és igual anar demanant bízums en aquest sentit, perquè ja no és una qüestió de ho necessito o no, sinó perquè comprenc com el compromís cap al regal que s'ha fet, però potser és diferent que un sopar. També amb el tema dels bízums ha matat una mica aquesta cosa màgica de avui et convido jo i demà em convides tu, no? O sigui, fins a quin punt el tenir aquesta eina
hem oblidat una mica aquesta part tan bonica de cedir, de convidar-nos, de cuidar-nos d'aquesta manera, que després sí que és veritat que sempre conviden els mateixos i potser a vegades és més just així, No sé. Sí, no sé, jo també he de dir que depèn del moment econòmic que estic de la meva vida. Soc o molt partidària dels bísums o molt partidària d'avui tu, avui jo, no sé què. També crec que és bonic quan passa això d'avui convido jo, demà tu, no sé què, però alhora no puc evitar que em creï com certa ansietat de tenir present tota l'estona. Aquell dia em va pagar no sé què, com no li vaig... O sigui, ens van partir un taxi a les 3 de la matinada i no d'això. Ara he de crear l'ocasió de jo poder-li tornar d'alguna manera, com es crea com una mica aquesta angoixa en mi. També perquè, o sigui, no sé, perquè potser per voler protegir aquestes vulnerabilitats que dèiem, sentim que és dir, doncs no et preocupis, no? La propera ja pagaràs tu. Però alhora, com que no n'hem parlat clarament, o potser no hem tingut aquesta conversació de què vol dir per cada un aquestes birres o aquest no sé què, doncs no hi ha manera de que ens sentim realment tranquils. De fet, al meu grup d'amics vam haver de tenir una conversa també una mica incòmoda sobre quan paràvem de fer regals d'aniversari col·lectius a tothom, perquè érem com 12 i llavors va ser com... Cada mes estem fent un regal que, a més se'ns comença a anar de les mans perquè potser hi va haver una persona que ens hem gastat una mica més de diners i llavors a la següent persona no et volies gastar menys perquè semblava com que fos menys considerada del grup o el que fos, fins que al final vam haver de posar-hi paraules i tenir la conversa de, bueno, fins quan ha de durar la broma? Vull dir, ens arruïnarem així cada mes. I al final tots vam consensuar que ens la pelaven els regals i que era una cosa que havia començat a sorgir com un detall però que no era cap necessitat que haguéssim de tenir. Però clar, és això, és una conversa del convidar també i de l'agrair que després et fa el que deia l'Ofèlia, com sentir-te en deute de, buah, el següent cumple hem de fer-li un regal perquè clar, a mi me l'han fet. El nostre grup d'amics també va passar i vam dir, vale, a partir dels 25 ja no es fan regals, però ara que n'estem fent 26... el que passava era que coincidíem en festes d'aniversari amb altres grups d'amics i sí que li feien un regal. Llavors era com, ostres, nosaltres som el grup d'amics rata que no fa regals. Vale, hem de tornar a fer regals. Merda, hem de tornar a tenir el debat. Què són, 5 euros per cap? 10? Per tu 10 és massa, però per mi... Bueno, sí, no, és un caos i és un cristo. Sí, o sigui, sobre això que mencioneu de sentir-te en deute, hi ha com un biaix cognitiu que s'aplica a psicologia, que es diu principi de reciprocitat, que bàsicament ve a dir que les persones, quan ens fan un favor, tot i que nosaltres no l'haguem demanat i no l'haguem explicitat, en plan, sempre ens sentirem en deute i volem retornar-ho. I de fet el volem retornar perquè si no se'ns oblida amb el mínim delay possible, en el mínim temps possible en aquest sentit. Aleshores, crec que també una cosa que s'ha de tenir en compte, sobretot quan fas això de, bueno, avui convido jo, és si saps que l'altra persona potser, o sigui, hi ha persones que es senten ofeses si tu les convides. Per què? Perquè potser estan en una situació econòmica complicada, llavors veuran com una sobrada el que tu estàs fent, bàsicament. Aleshores, crec que també has de tantejar segons el tipus de vincle que tinguis. O sigui, jo sé que quan me'n vaig ara a vacances a Astúries al poble, doncs tots els meus col·legues em convidaran la primera la birra quan arribi. Però sé que potser en altres situacions no seria així, saps? I tampoc és una cosa que hagis de demanar, evidentment. I crec que té molt a veure amb la naturalesa del vincle, el context i també saber una mica què pots aspirar i què pot aspirar l'altra persona de tu en aquest sentit. Però clar, el problema és que si no parlem d'això tampoc saps a què atenir-te ni a què agafar-te. Sí, a mi em recorda... Jo a vegades m'incomoda bastant quan no tinc clar si una trobada és de feina o de col·legueo i llavors em volen convidar al cafè o a la birra o el que sigui que hem fet, no? I jo és com... No sé quin calaix posar aquesta trobada, en plan, si és de feina... doncs, i volies que t'ajudés en alguna cosa, doncs puc acceptar-te una clara, no passa res. Si és d'amistat, no sé, i ja si ens anem al tema de coses de gènere i heterosexualitat, i com i això, ja m'incomodo més. Fet al cap. De fet, a l'article de la Leonor que dèiem abans, parlava d'una cosa molt interessant, que era els favors aquests de, per exemple, cuidar el gat d'algú quan se'n va de vacances, totes aquestes coses que abans es feien com a favor a la teva veïna, a la teva cosina, a la teva col·lega, deies que ara em surten molts stories de gent que cuida mi gato remunerado, que és com, vale, no tens cap amiga al teu costat que et pugui cuidar el gat 5 dies quan te'n vas de vacances? És que
Bueno, perdó per tornar a parlar d'economia conductual, però és que hi ha un experiment que és superinteressant, que parla perquè al final això són normes socials que estàs troncant en base a un incentiu econòmic. Llavors, van fer un experiment a una escola de nens petits, a una guarderia, a una escola bressol, fa molts anys, no me'n recordo el país, on bàsicament van començar, o sigui, els pares arribaven tard per recollir els nens. I què van fer? Doncs van posar-los com una mena de multa, de manera indirecta, a les profes als pares. Què va passar? Que els pares arribaven més tard encara. Per què? Perquè si ho puc pagar es treu la norma social de quedar bé. Llavors, això que dius dels stories, de cuidar el gat i posar diners pel mig, em sembla terrible perquè et carregues qualsevol mena de xarxa d'ajut comunitari, però és que ja no amb una persona que no coneixes, sinó amb la teva col·lega, o sigui, on queden els favors sense que hi hagi un incentiu i un intermediari monetari pel mig, em sembla terrible. Em sembla fort això que dius dels codis socials, o sigui que com la pasta es pot carregar als codis socials perquè si pots pagar com pel desperfecte, entre cometes, doncs ja no cal com l'elegància o el quedar bé. Això em sembla fort i em sembla un tema bastant heavy per explorar com en altres àmbits. És molt Segon heavy. capítol de... No, perdó, avui tinc uns moments d'epifanies que no sé. Un moment en què aquest debat es fa molt evident amb els grups d'amics és quan s'organitza un viatge. O sigui, allò que dius, va, per què no marxem per Setmana Santa, l'estiu, una setmana, i llavors s'han de prendre una sèrie de decisions com on es va, quin tipus d'allotjament dormim i tal, en base a la capacitat adquisitiva mitjana, interrogant, no ho sé. Com més grans ens anem fent, cada cop ens passa menys perquè tothom assumeix que tothom treballa i tothom té estalvis. Potser quan érem més joves o quan érem universitàries sí que hi havia una conversa més oberta sobre jo no em puc permetre agafar un avió i anar-me en 20 dies, prefereixo que anem, jo què sé, per aquí a Catalunya. Almenys a mi és el que m'ha passat, que quan ens hem anat fent més grans tothom ha començat a assumir que tothom treballava i és com però igualment hi pot haver gent que no es pot permetre unes vacances a agafar un avió i anar-se als Estats Units. No sé com ho viviu vosaltres. Digues. Sí, això ho diu, perquè són situacions molt incòmodes per mi. I a més, o sigui, sento que és molt difícil també de discutir-ho, a part pel tema de l'ego, i el que dèiem abans, no? Crec que també hi ha un tema de que tinc la sensació, potser ara m'estic inventant, però tinc la sensació que les ficcions recents que tenim com de referent, no? De pel·lícules o sèries, sobretot en comèdia, que hi ha com molt l'arquetip de l'amic que és més ric, no? I que es fa molta comèdia en pro de que s'enfada molt perquè anem a un alberg i no sé què. Però no estic veient, almenys en les sèries recents, al contrari, no? Com que un grup d'una més benestant i amb un amic que no té tanta capacitat econòmica. Com sento que s'ha deixat de fer ficció d'aquesta manera i que si fem les ficcions pensant que estem tots en un nivell i hi ha un amic ric del que ens podem riure perquè fa gràcia, no? Que és un pijo i no sé què, és com que sento que ja establim que estem tots més o menys igual, així que tots més o menys podem anar, acordem tots anar a agafar l'avió i anar no sé on és lo normal i no sé què. Llavors crec que això a mi fa que no pugui imaginar-me, no? Com és potser la situació d'algú altre, i crec que passa, no? Que quan intentes discutir a un grup de WhatsApp on anar i on no anar, sembla que a vegades no càpiga al cap que algú no pot fer certes coses, no? Que... A vegades també hi entra el joc, tinc la sensació com si algú treballa moltíssim i té una feina, per exemple, una advocada, no? Que treballa 12 hores al dia, m'estic passant una mica, però posem que treballa a Deloitte. Sí. I diu, hòstia, són les meves úniques vacances, no vull anar a un xiringuito de merda, un Airbnb cutre de Madrid, i vull anar-me'n a Menorca en un hotel xulíssim i ja està. I no vull passar per això. I potser ara mateix estic tan desquiciada i necessito tant aquestes vacances i que siguin al màxim d'idíl·liques que no em vull adaptar a que la prioritat sigui estar tots junts. Vull dir que jo en aquest cas puc arribar a entendre aquesta motivació. Però això precisament és el que fa que després els grups d'amics acabin sent superhomogenis, no? Vull dir, d'acabar fent només amistats que tinguin el teu poder adquisitiu. Això és molt heavy. Clar. Bueno, perquè em dóna la sensació que en general ens costa molt com baixar del carro, no? De dir, adaptar-te. O sigui, potser podem trobar un punt intermig. O sigui, el que comentaves de fer el pressupost amb el sou mitjà, em sembla complicat. Jo crec que potser les persones que potser cobren més s'han d'adaptar una mica, o si no, ostres, doncs canvia el pla en aquest sentit. Perquè ja, per mi no és només el tema de tu pots permetre o no tu pots permetre, sinó tu vols posar els diners en això, perquè tu potser tens uns altres plans, i el que deies de l'advocada de Deloitte, que tal, potser aquests diners els vol per una altra cosa, o potser una altra persona diu, no, és que jo prefereixo X moguda. I jo crec que això potser és rellevant, però és que al final l'arrel de tot és el tema que rarament es parla d'una manera tan explícita. O sigui, torno a dir-ho, però en tant que economista crec que els meus amics
parlem molt d'això, sobretot els que han fet coses d'economia, aquests temes. Potser perquè parlem com més de diners habitualment, però altres persones amb altres tipus d'estudis, en plan, o que no necessàriament es relacionen tant el dia a dia amb aquest tipus de converses, potser sí que hi ha com una diferència, una divergència en aquest sentit per trobar-nos, llavors fa més difícil trobar algun lloc, algun espai per fer uns plans en els que amb dues, diguem, estiguem còmodes. Perquè ja anant-nos en les solucions boges, utòpiques i que vés a saber si acabaran arribant en algun dia, jo espero que sí. Com veuríeu introduir a la conversa els percentatges en funció a la capacitat adquisitiva de cadascú, no? Vull dir, si totes a la taula diem el que volem de veritat a la nostra vida és anar-nos-en de vacances juntes, però n'hi ha una que no s'ho pot permetre i una altra que podria perfectament convidar-la, jo encara no em sento preparada per treure aquesta conversa en el meu grup d'amigues i dir, vale, doncs qui cobri més que pagui més i qui cobri menys que pagui menys. No sé fins a quin punt és realista. Sense tenir en compte el deute. O sigui, que crec que és el punt. Clar. De dir, m'ho tornes d'aquí un mes quan hagis cobrat. Clar, això podria ser una variable. Jo no la contemplo. O sigui, jo penso crec que llavors perd el sentit, com l'alternativa aquesta que tu planteges. Vale, bueno, no, per això et dic, és que és un meló molt gros. No, o sigui, em sembla difícil, no?, perquè, bueno, sí, no sé, però alhora crec que és una cosa que potser moltes ja fem en sopars d'amics o amigues, no?, que és com, doncs jo porto un vi de 7 euros i un altre porta una taula de formatges que li ha costat 30, si vols, saps? O sigui que crec que és una cosa que ja fem en plans més petits, no? I que potser no implica això de pensar en clau de deute o d'això. Crec que en aquestes trobades que són més de jo poso tal, o qui diu jo poso la casa, o qui no sé què, crec que ja fem constantment aquestes mini negociacions, no? Fins i tot hi ha moments de, doncs... Jo recordo quan érem més jove i abans de sortir a festa quedàvem totes les amigues i com que portàvem una motxilla de roba i totes doncs triàvem d'allà, no? D'aquella muntanya de drapets, i crec que ja ho fem a petita escala. El que passa que el tema de pensar a futur crec que complica bastant les coses, perquè crec que hi hauria d'haver molta confiança o a parlar molt honestament per no només la persona que posa més diners, sinó la que n'ha posat menys, sentir que no afectarà la seva relació en un futur. O sigui, sempre hi hauria aquesta por per mi. Bueno, al final jo crec que és una qüestió de compromís amb la relació també en aquest sentit, no? I això entronca l'amor, l'amistat, digue-li X. O sigui, crec que té molt de sentit el que menciones de la taula de formatges i la copa de vi, perquè és com que és passable, em dóna la sensació. O sigui, que psicològicament ho veiem com dir, vale, això està bé, però posar... O sigui, clar, a mi em sembla molt xulo lo de l'Alexi i els percentatges, o sigui, jo ho faria, saps? Però crec que el grau de compromís amb les amistats i també tot això que comentes de com gestiones d'alguna manera la relació personal que cadascú té amb els diners i com de còmode se sent integrat o integrada en un grup és molt més complex. Sobretot perquè imagina't que aquestes dues persones s'enfaden la setmana abans d'anar-se'n de viatge. Clar, què fas? Si no, jo t'ho pago. Però és una mica com quan ho fas amb la parella, 100%, no? I en canvi sí, no tinc la sensació que hi donem tantes voltes amb si la teva parella no es pot permetre de cop i volta llogar el cotxe, doncs el pagues tu i ja està. O a la vegada amb la parella també a vegades hi ha aquest rerefons de dir vigila fins a quin grau estàs depenent econòmicament de la teva parella perquè pot ser perillós i pot tacar i contaminar la teva relació i que hi hagi ressentiment al darrere. Sí. Que aquí és on entra també el biaix de gènere que comentava abans l'Olímpia, no? Que jo tinc la sensació que nosaltres, com que som més patidores perquè és això, estem més pendents de no volem dependre perquè ja sabem com ha anat la història de les dones en aquest món i no volem haver-nos de lligar un home per tenir independència econòmica, potser tenim com més al cap aquesta qüestió de les finances compartides en grups d'amistats també, de, ostres, això que estem fent s'ho pot permetre tothom, tal, no sé què, si hi ha aquesta despesa com la distribuïm, i en canvi jo tinc la sensació personal que ells no s'ho plantegen tant. Vull dir que ells potser, en un grup homogeni d'homes, ningú es planteja si tothom es pot permetre aquest sopar. Simplement és com qui vulgui venir que vingui i qui no, que no vingui, saps? Vull dir que... Sí, crec que potser aquí també hi afecta una mica el que deies abans, no? Com construïm els nostres grups d'amics, no? Si venen de l'escola, de la universitat, de la feina, i... Clar, jo no sóc un home, però a vegades, o sigui, tinc diversos amics que els seus grups d'amics, a part de jo, són com els mateixos nois amb qui van anar a l'escola des dels 3 anys fins ara, i que ara tots tenen feines diferents, o no, o a vegades com que han fet la mateixa escola, carrera, i ara tenen la mateixa feina, i acaba bastant així. No sé de què parlen els homes, Voldria mirar per un forat.
O sigui, jo amb això que heu mencionat de que ells potser no se n'adonen tant, crec que aquí ja travessa tot el tema relacionat amb les cures, és a dir, llenço la pregunta i jo em responc a mi mateixa al meu grup d'amics. Qui organitza un regal d'aniversari? Sí, exacte. O sigui, tots els meus amics són conscients que moltes vegades ho faig jo, però tinc una amica en concret que diu no, Olímpia, no, ho hem de gestionar a mitges perquè sempre t'encarregues tu. Però crec que en general nosaltres, però perquè no crec que necessàriament tingui a veure amb els diners, no hi ha una qüestió de cures, és a dir, estic fent un exercici emocional i d'empatia cap a l'altra persona perquè sé que és el seu aniversari. Però sobre això que deia la Laura de ell es preocupa pels diners, o sigui, no va d'amistat, va de cites, però en una cita moltes vegades l'home paga i no li importa. I jo, per exemple, si un home em paga una birra, dic, ostres, no vull deure res a ningú, mare meva, què fas? Saps? A no ser que jo vulgui tornar a quedar amb aquesta persona i dic, vale, llavors pots pagar que jo pagaré la següent. Llavors crec que va una mica per aquí, en aquest sentit, que potser simplement no en són conscients perquè els... Bueno, no necessàriament perquè no els hi travessi, perquè els hi pot travessar per una qüestió de classe, evidentment. Sí, però potser perquè tenen com més por a exposar aquesta vulnerabilitat. Clar, també. Sí. A dir, no us estic dient que, o sigui, no us he dit que he trencat amb la meva nòvia fa un mes, al igual us dic que tinc 100 euros al compte. Vull dir, enteneu-me, jo tinc amics que són així, intento no generalitzar, però jo aquests els conec. I hi ha un tema del tema de la masculinitat, no? És com un arquetip, no? El tema de... Bueno, mirant de Sex and the City, no? Que quan la dona cobra més, com és un tema recurrent en totes les sèries que ens en passem, de que, no sé, que és un problema, no? Es veu, i suposo que hi ha un tema de lligar la masculinitat, valorar com a home amb coses de valors tradicionals amb el tema dels diners. Tot i que al final crec que potser per un altre camí és el que acabo fent jo quan tinc vergonya de dir a les meves amigues que aquest mes vaig fatal perquè m'han demanat menys... Doncs he fet menys factures, saps? I penso que pensaran que és perquè estic poc cotitzada, saps, en el món laboral. La periodista Beatriz Serrano, al País, va fer un article que es deia Amigos con dinero frente a amigos sin dinero, on abordava una mica el tema aquest de relacionar-te, que ja n'hem parlat una mica, de relacionar-te només amb gent de la teva classe social. I ella feia, sobretot, posava sobre la taula, que és una cosa que també hem comentat, que passa com més t'apropes a la trentena, no? I arriba en aquest moment de que, que la gent d'un mateix grup d'amics és incapaç de mantenir el ritme dels que cobren més diners i, per tant, els grups d'amics doncs, desapareixen. Vosaltres us ha passat? O teniu por que us passi? Noteu que pot ser que això estigui al caure? O sigui, clar, vull pensar... Jo crec que no passarà, que tinc relacions... optimista. Sí. No, però alhora, o sigui, sí que he sentit un canvi quan sento que amigues, companyes, sento que avancen més que jo, ja, és com que sento que ja no puc parlar amb elles algunes coses, no? Ara que fa poc va ser la manifestació pel lloguer i tot això, doncs jo ja començo a tenir amigues que ja tenen casa, sento que no pinto res anant-los a plorar perquè el meu lloguer s'acaba i no sé on anar i no sé què, perquè em fa por que pensin que és infantil, que potser estic en un altre estadi, que pensin que no he sapigut empescar-me-les de com fer com elles, saps? O de que... O bueno, d'aquestes coses no que parlàvem, que al final és el mateix tota l'estona, una por a semblar vulnerable. I alhora crec que és inevitable, no? Que si tots els amics comencen a sopar cada mes en un restaurant car i tu comences a fallar o a faltar i penses, no, ja faré altres plans més petits amb ells, doncs, bueno, al final... Pues no. De fet, parlaves d'aquesta desigualtat, no? que es crea a vegades entre les amigues i que potser fa que a vegades sigui una mica més difícil compartir els malestars o fins i tot il·lusionar-nos per les que avancen més que nosaltres, les que potser han pogut reunir prou diners per demanar una hipoteca o potser han pogut tenir la capacitat de crear una família. Clar, com vivim com això, l'èxit i el fracàs en aquest moment, no? O sigui, jo el que crec, o sigui, entenc com ho anuncies, però el que em sembla una mica problemàtic és contemplar o pensar l'èxit de les altres persones com un fracàs personal teu en tant que no pots arribar. O sigui, aquí quan deies lo de la família, crec que hi ha un punt, o les relacions estables, heteronorma, bla, bla, bla. Tu vols allò, potser no vols, simplement, i vale, viure la no normativitat és complicat i has de lluitar contra moltes coses, però simplement aquella vida et faria infeliç. I d'altra banda, crec que està bé que després potser un dia em moro d'enveja, saps, amb les meves amigues o els meus amics, però aquestes coses poden passar. Però crec que està guai intentar no veure-ho com a contraris necessàriament, sinó que el que comentaves tu del tema del lloguer amb la teva amiga que sí que s'ha demanat una hipoteca i té un pis, agafar i dir, vale, que sé que és molt complicat, evidentment, estic aquí teoritzant, però
agafar i dir perquè no han de ser contraposades aquestes idees, és a dir, hauríem de tenir la confiança en un món ideal, en plan, i la relació, un tipus d'amistat pel qual jo pugui queixar-me d'això i validar els meus sentiments, perquè em dóna la sensació que és, o sigui, el rerefons és una mica el mateix, no? En plan, a mi m'ha deixat la meva parella, però al meu amic se li ha mort el pare, no et pots queixar d'això. Home, sí, en plan, posant el pes en les queixes de cadascú en aquest sentit i donar-li el context que té. Sí, alhora jo sento que estem com en un moment, no, que també... O sigui, que a vegades no és com de... No és tant que pensi que no m'entendrien o que no sé què, sinó que hi ha un punt de pensar de què dic aquí per no fer-los sentir culpables o per no fer-los sentir una mena de vergonya, per sentir-se, no qüestionats, però de preguntar-se, bueno, per què jo sí i l'altre no, no sé què. I a més, que ara sento que el tema econòmic s'està fent servir una mica a xarxes per fer escarni a gent que potser alça la veu per algunes causes, no? I que s'està fent servir com una mica de... per avergonyir la gent i que entenc que doncs, cada cop, ara fa poc hi ha hagut un pont, doncs no se sap ben bé si el paisatge que veus a l'història la gent, si és una casa que han llogat entre molts amics, si és una segona residència, ningú penja les seves piscines, ningú et convida. És com... Crec que hi ha un punt també de vergonya per l'altra banda que tampoc sabem molt bé com gestionar. Bueno, almenys jo. No, sí, estic d'acord, perquè també hi ha un punt de que si tu ets conscient d'una desigualtat que afecta un sector de la població i a més et toca a nivell personal perquè tens un amic o una amiga que o una família o el que sigui que ho està passant malament, llavors com fins a quin punt jo puc lluir això però a la vegada sentir, o sigui, comprendre la situació de l'altra persona, perquè hi havia un moment en què has dit, en plan, que l'altra persona no es pregunti per què jo sí, per què l'altre no. Jo crec que precisament és interessant per què jo sí, per què l'altre no, perquè vivim en el sistema que vivim, que té les dinàmiques que té, i crec que fins a cert punt, al final, estic molt d'acord amb el que mencionaves, és interessant que persones en una posició socioeconòmica privilegiada o superior a d'altres també defensin certes causes, perquè si no és absurd. Això jo crec que seria l'ideal, passa que a mi també em passa que quan ja estan tan allunyades les realitats, no? El que dèiem, o sigui, tu lluitant per poder pagar un lloguer de 400 euros i gent vivint tranquil·líssima perquè s'ha pogut pagar una casa de 400.000 euros, trobo que el marc mental deixa de ser el mateix. Joder, m'ofego. I llavors és com que ja pràcticament els problemes que comparteixes no acaben de formar part del mateix imaginari, i almenys a mi això és una cosa que m'allunya d'amistats que estan molt lluny meu en el sentit econòmic. Sí, abans com que em parla com d'enveja, això pensava, jo puc envejar molt, i a vegades a mi m'agraden molt els diners, ¿vale? Llavors doncs jo puc envejar, no la persona sinó la situació en què està, no em faig mala sang, però penso, jo un dia també vull estar allà, no sé què, jo estaré i faré això, no sé quantos, i després jo no me n'adono i potser aquella persona està pensant pensa el mateix de mi en coses que jo no estic valorant, no? Que potser pensen, doncs ara ella està molt a internet, jo què sé, saps? Amb coses així. I que a vegades, o coses de parella, no? Que quan hi barreges això i que tu no et planteges que potser li estàs fent mal a una amiga i una amiga penses que, clar, és que com que ja tens parella, no... I també en aquests conflictes. I llavors crec que això és que la cosa seria honestedat, però és tan difícil. Sí. Doncs tornant al tema que plantejàvem abans una mica per acabar també amb algun missatge una mica constructiu, tornem a posar sobre la taula si és possible generar doncs, aquestes estratègies que redistribueixen la riquesa mitjançant les amistats, no? Si, per exemple, en algun futur podríem plantejar-nos mantenir una companya de pis que està a l'atur com sí que ho faríem amb la parella. Vull dir, jo personalment és una cosa que he viscut de prop i crec que sí que la faria, però genera molt conflicte. Genera molt més conflicte que si fos una parella. Conflicte i fins i tot fiscalització de cada moviment que pot arribar a aquesta persona, no? Perquè imagina't que això, que li estàs pagant l'habitació, però veus que de cop se'n va de cap de setmana amb les seves amigues del màster o es compra un mòbil nou. Vull dir que és... Sí. Sí, bueno, no sé si tenies alguna cosa a dir. No, anava a dir que sí, que també crec que depèn molt del teu background cultural, no? Ara, no és que estigui obsessionada al tema i vulgui cridar quatre veus, però bueno, com que la meva parella és del Perú, no sé què, doncs tenim molt normalitzat que quan ve a visitar un familiar, un amic d'allà, o fins i tot que està en algun altre punt d'Europa, doncs que té un sofà o un sofallit o un llit a casa nostra per X setmanes. També hi ha altres maneres, potser, que crec que en el fons ja fem, no? Que és de portar a menjar a una amiga que potser es troba malament o coses així.
El que passa que crec que on ens posem violents és quan comencem a veure números, percentatges, multiplicacions, que crec que això no sabem com gestionar-ho bé. Sí, crec que és molt important el que deies del tàper, no sé, tinc la sensació que al final la imaginació de buscar maneres creatives de relacionar-te amb la gent que vagin potser més enllà del consum, o sigui, anar a fer un passeig per la Barceloneta, no ho sé, coses així, no? Vull dir... Com coses no monetitzables. Sí, perquè al final sembla que tot el que va relacionat amb l'oci, bueno, no sembla, està directament relacionat amb el consum. Sí, o sigui, és que ho veig tan complicat com intentar treure els diners de la conversa de l'oci, perquè un passeig a la Barceloneta no necessites diners, però has d'utilitzar la targeta de metro, que et costa diners per arribar a la Barceloneta. Sí, no, és impossible viure sense diners. És molt trist, com no pots pensar en un moment, en un lloc, que estiguis fent alguna cosa que no impliqui gastar. I sobre el tema de la companya de pis que s'ha quedat en l'atur, jo estic bastant d'acord amb el que tu comentes, no? Perquè al final crec que és una mica el mateix. Les coses petites les podem tolerar d'alguna manera, però el problema és quan és una cosa tan grossa. I després el que comentàveu, es pot comprar un mòbil o pot anar-se de cap de setmana no sé on, però el lloguer no el pot pagar. I és com tot el discurs de les despeses formiga. Sí, els gastos hormiga. Em sembla super... De cop ens tornem tots neoliberals, en aquesta situació. I és clar, i és com, bueno, també potser el mòbil el necessita per buscar feina, vull dir, clar, si ens posem a analitzar-lo bé en aquest sentit. Crec que també, evidentment, no? Això depèn de, ja no només del teu rerefons cultural, sinó també el tipus de vincle que tinguis amb aquesta persona. Imagino que si no és que comparteixes pis amb aquesta persona, comparteixes amb altres, llavors el grup i el que impliqui pel grup, i qui pot pagar més, qui pot pagar menys. No sé, o sigui, jo crec que dependria d'aquestes variables, però tampoc tinc una resposta ferma. No, jo entenc el que deies que és molt difícil deslligar l'oci del consum, però que sí que crec que si creus que en el teu grup d'amics hi ha un problema en relació a això, doncs al final, entre trobar un moment de parlar-ne des d'honestedat, no des del judici, i això, i buscar solucions creatives, de potser no hem d'anar cada dijous a sopar fora i cada 15 dies anem a sopar a casa d'algú i cadascú porta alguna cosa. Vull dir... Sí, o sigui que l'imaginari existeix en aquest sentit, en plan el que jo crec que falta és agafar, posar-te i xerrar en algun moment. Perquè si no en parles, potser aquesta persona deixarà de venir. Exacte, o simplement no t'ha traslladat el malestar i tu no t'ho pots imaginar per què, perquè el teu col·lega, si no et diu que ho ha deixat amb la nòvia, no et dirà que està a l'atur. Llavors, en plan, dius, per què vas estar amb nosaltres i no estàs venint amb nosaltres? No entenc què està passant. Sí, és que, o sigui, realment, o sigui, sí que crec que amb això els gastos formiguero que dèiem, que sí que realment, o sigui, hi ha coses que veiem molt clar, vale, fer un cafè cada dia fora, no sé què, però després, o sigui, tot el tema dels diners i l'econòmic, o sigui, a mi se'm fica tant a sota la pell com arriba un punt que jo he passat crisis, no?, de pensar, jolín, és que com que jo no tinc roba sento que no estic seguint les tendències com les hauria de seguir, clar, potser per això no estic tenint prou feina, o potser per això no se'm percep com a X, com no sé què, i potser per això no em conviden en aquest grupet d'amics per anar a aquest concert, saps? Com, crec que i en el fons tot tracta d'aquests, no sé, 100 euros extras no sé, unes compres roba al Zalando, jo què sé. El vale, aquests influencers. Sí, és veritat. Bueno, tot està contaminat al final. Sí. Recollim. Que trist. Recollim. No acabaríem mai. No, em feia gràcia, volia comentar que realment en aquest programa no hem volgut parlar de que els catalans en teoria som rates i tot això. Ja. I ho hem fet una mica com... o sigui, ho hem pensat perquè fa una mica de pal, no? Hi ha aquest estereotip, perquè tinc la sensació que... Sí, no, a més no crec que sigui ni veritat. No sé, Olímpia, tu què dius? Jo no passo. Això és mentida. No et vols posar en aquest jardí, no? Però en plan, em sembla com molt absurd, en plan, aquesta conceptualització, vull dir, no. Vull dir, no trobaré un Excel amb els meus col·legues d'aquí que m'han convidat, saps? Però perquè, vull dir, és evident. Vale, visca Catalunya. Doncs acabem aquí. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos, també als nostres oients. Olímpia, Ofèlia, ens veiem aviat. Un petó. Adéu, això és com dir-t'ho. Adéu, que vagi bé. No sé què...